que resumeix una mica tot el procés de recerca de feina, des que una persona es planteja de què vol treballar fins al final del que ara diu la inserció laboral. Allà a l'INET fem orientació i quan arriba una persona i li preguntem de què vols treballar, molt sovint ens diuen del que sigui. Començar a buscar feina del que sigui és molt difícil. La gent et diu, no, jo dic del que sigui perquè així és més fàcil que trobi alguna cosa, no? Doncs no, és més difícil perquè com enfoques la teva cerca? Cap on te la dirigeixes? Què destacaràs del teu perfil? Quan comences a parlar, cal partir primer d'un primer pas de reflexió entorn quin és el nostre perfil, quines són les nostres habilitats, quines són les nostres competències, en què destaquem, en què som bons, per després pensar quin és el nostre objectiu laboral, què volem buscar de feina, on podem desenvolupar-nos com a bons professionals. I hem de fer aquest procés de reflexió perquè a vegades... Gràcies, Toni, que vas passar les diapositives. Hem de fer aquest procés de reflexió perquè a vegades la gent redacta el currículum, posa jo he estudiat això, i tinc experiència d'això i això, i l'envien, i diuen, no, ja està tot allà recollit, això és el que jo tinc i el que jo sé fer. Però si ens imaginem, igual podríem trobar dos currículums de persones completament diferents que hagin fet la mateixa formació o estudis semblants, que hagin treballat en empreses més o menys similars, amb el mateix càrrec, potser encarregat de producció, i semblarien currículums iguals, perquè aquelles persones tenen les mateixes habilitats. Però quan coneixes les persones, veus que cadascuna té una manera de fer diferent. Un potser és més resolutiu, fa les coses molt de pressa, un altre potser és més detallista, té molta cura en l'atenció a les persones, si està encarregat d'una empresa, potser treballa més la relació entre l'equip. Hi ha estils, hi ha maneres, hi ha competències. Conèixer tot això i pensar-ho, reflexionar-ho, ens permetrà després, quan ens anem a vendre, quan anem a buscar, què podem destacar de nosaltres, quin valor afegit posem. I ens permetrà repensar-nos amb un altre objectiu diferent. Potser una persona ha estat tota la vida treballant en un sector, però la seva vida personal ha desenvolupat un conjunt d'habilitats que, sumat amb la seva experiència, el podrien fer capaç per a altres llocs. Per tant, hem de partir d'aquesta primera reflexió. En el paper hem posat coherència interna. Coherència interna vol dir que si jo busco feina de monitora de claquer, haig de tenir habilitats psicomotrius, saber ballar, de saber-me expressar, contacte amb la canalla, haig de tenir tot això. Si jo no ho tinc i estic buscant feina d'això, no és coherent, no té aquesta coherència interna. I coherència externa ens referim a que hi ha d'haver llocs de treball a la zona on busco. Si jo busco de monitora d'esquí a la comarca del Garraf, és un exemple molt tonto, ja ho sé, però és evident que no hi ha feina d'això. Per tant, quan ens posem a pensar de què busquem feina, hem de partir que sigui coherent amb el nostre perfil, el que sabem fer. El nostre perfil no és només el que hem estudiat i els llocs de treball que hem ocupat, sinó el conjunt d'habilitats i competències que tenim, i que sigui coherent amb la zona on busco. I això ho haig de creure, perquè em trobo molta gent que no creuen en ells mateixos. I si tu no creus en tu mateix, després quan vas a una entrevista, quan vas a dir una cosa, quan vas a dir, escolta, busco feina, si tu no t'ho creus, com ho transmetràs? Com ho sentirà l'altre? Per tant, el primer pas no es comptaria, passa per dedicar-se un temps a fer aquest procés de reflexió, descobrir el nostre potencial i ser-ne molt conscients. Quan després el nostre potencial, després d'una entrevista, quan em pregunten quin valor afegit tens, doncs ja ho tens molt més per la mà a l'hora de defensar-ho. Un cop tens això clar, hem de trobar on hi ha ofertes. Com sé jo on hi ha oportunitats? Segurament ja sabeu que als diaris hi ha una secció d'ofertes de feina, hi ha borses de treball especialitzades, una secció que últimament és bastant minsa. Hi ha borses de treball especialitzades a la comarca, els diferents ajuntaments de la comarca tenen borses de treball pròpia, després col·legis professionals també tenen borses de treball, llocs de formació o associacions d'empresaris també tenen borses de treball. Per internet hi ha moltes pàgines web on es pot trobar informació d'ofertes.
Hi ha tot un seguit de canals, però quin és més efectiu? Quins hem d'utilitzar? La resposta a aquesta pregunta dependrà de què busquem feina i en quina zona. Si busco feina a la comarca del Garraf i em dedico a mirar l'avantguàrdia, igual no trobaré gaires ofertes per la comarca del Garraf. Hem de pensar a la zona on estem, quin tipus d'empreses hi ha. Aquí a la comarca del Garraf i en general a Catalunya es defineix el teixit empresarial com petita i mitjana empresa. Mireu, gran empresa és a partir de 500 treballadors. Mitjana empresa, a partir de 200 o 150 treballadors, és una mitjana empresa. Tot el que hi ha per baix és petita empresa. Si pensem en la comarca del Garraf, quantes grans empreses hi ha? No n'hi ha gaires. Potser a l'Ajuntament i para de comptar. Mitjanes empreses, n'hi ha algunes. Mitjanes empreses n'hi ha algunes, però potser amb els dits de les dues mans les podríem comptar. Abans, si jo parlo amb el meu pare, doncs home, Pirelli, Component, però tot això ha anat canviant, s'han reduït, s'han dividit en petites empreses. Per tant, mitjanes empreses n'hi ha algunes, però són poques. La resta de teixit empresarial o de coses que creen ocupació és petita empresa. I petita empresa formada per empreses familiars, empreses d'un parell de socis, empreses que són 5, 10, 15 treballadors. Si fem un tomb pels polígons industrials, com són les naus que hi ha als polígons industrials? Quanta gent hi ha treballant allà? És poca gent. Imaginem una empresa d'aquestes, que forma el teixit empresarial de la comarca del Garraf, necessita una persona per treballar. Necessita contractar un treballador. Quin és el primer lloc que anirà a buscar? Imagineu-vos una empresa de 15 persones, 15 treballadors. Necessiten contractar una persona nova que s'encarregui de la recepció. Com ho faran? El que està passant i ha passat de tota la vida i més actualment és entre ells pensar si coneixen algú que sàpiga treballar d'allò. I actualment moltes persones tenen contactes, tenen coneguts de gent que estan buscant feina. Si no se'ls hi acudeix ningú, possiblement, si han sigut curosos i han guardat els currículums, han passat gent a deixar-los currículums, poden buscar dintre els currículums que tenen a veure si hi ha algun perfil que s'hi ajusta. I el tercer lloc, si això tampoc s'ajusta, llavors es plantejaran si treuen un anunci al diari de Vilanova o si posen una oferta en una borsa de treball. Imaginem que la primera opció, aquesta empresa no coneix ningú per treballar del lloc que volen, la segona opció no han guardat els currículums de la gent, però decideixen posar un anunci al diari de Vilanova. Avui és dijous, truquem ara per posar un anunci al diari de Vilanova, quan surt publicat? Sortirà demà? Sortirà el divendres que ve. Imaginem que també diuen, doncs demà al matí truquem a l'INET, que sabem que tenen una borsa de treball, els truquem i els diem que volem una persona per treballar, que ens posin l'oferta. L'INET els preguntaran, i per quan vols que t'enviem els currículums? Però ens has de deixar un temps perquè la gent ho vegi, s'apunti les ofertes, no? Igual diran, com que l'anunci al diari de Vilanova, m'estic inventant tot, però perquè veieu una mica que s'han de deixar uns marges, no? Com que l'anunci al diari de Vilanova surt divendres que ve, dijous o divendres ens envieu els currículums. Molt bé, potser decideixen trucar al SOC, a l'oficina de treball, i també posar un anunci de feina. Igualment també els diran uns requisits, quan vols que t'enviem els currículums, igualment un camí. Molt bé, potser hem fet això, cadascun d'aquests treballadors de l'empresa se'n va a casa seva, ve el cap de setmana, i és fàcil que surti a la conversa amb els amics, amb els familiars. Mira, a l'empresa estem buscant un lloc de recepcionista. És fàcil que això surti a la conversa amb els amics? És bastant fàcil, no? Pot ser que el dilluns arribi algun treballador a l'empresa i digui, escolteu, que no hi havia pensat, però tinc una persona ideal per a aquell lloc de treball. Pot ser. Per tant, amb el que us vull explicar és, encara que es posin en marxa els circuits oficials, o posin un anunci a la premsa, el que no para mai és els contactes. Els contactes no para mai. I una empresa petita, i més en època de crisi, si li ve una persona a través d'un contracte, pensarà, potser serà de més confiança. Una empresa petita, una altra característica és que no tenen departament de
recursos humans. Una empresa de 15 treballadors no tenen un departament de recursos humans que es dediqui a això. Jo ostres, si poso un anunci al diari de la Nova i m'arriben 100 currículums, jo què faig amb 100 currículums? Si no tinc un departament de recursos humans, em veu un problema. En canvi, em veu una persona per un contacte i a part que potser em ve com de més confiança, tinc aquesta sensació, doncs m'estalvio tota la feinada aquesta, no? De què faré amb 100 currículums que faré. I amb això t'ho vull anar a parar, que sí, que s'han de conèixer els recursos, però que és molt important, importantíssim, treballar els contactes. Els americans, això de treballar els contactes, li han posat una paraula en anglès, que llavors sembla que sigui la supertècnica, no? Li diuen networking. N'heu sentit parlar del networking? Networking no és res més que el boca a boca de tota la vida que ja feien les iaies i que feia tothom. Però què hem fet? S'han fixat amb la gent que els hi sortia bé el tema dels contactes, com ho feien, què posaven en pràctica, com es comunicaven, i han començat a treure un seguit de criteris, un seguit de punts clau que t'has de fixar per treballar els contactes. Hi ha gent, faig orientació, hi ha gent de Vilanova de tota la vida que creuen la Rambla de dalt a baix i es passen l'estona saludant. Com va? I els tinc orientació i els hi pregunto, els hi diràs de molt els contactes? No, és que em fa molta vergonya, no sé què dir, és que no tinc contactes. No tens contactes? A vegades també ho hem d'aprendre, com mobilitzar, hem de creure en nosaltres. Mobilitzar els contactes és fer com una mica de comercial de nosaltres mateixos i ens hem de saber vendre. Em sembla que la Joan Oliva té una xerrada també sobre com parlar en públic, que complementaria aquesta part. Una persona experta, parlar en públic potser és una cosa concreta, però segur que expliquen coses de comunicació que poden servir. Doncs mira, encara millor. És un taller de desenvolupament d'habilitats. Amb això us vull dir que hi ha gent, el tema del networking serveix per moltes coses. És tan important que, per exemple, una persona que l'ascendeixen a director, els hi fan fer uns cursos d'aquests d'ESADE, per directius, i dintre d'aquests cursos, si entreu a internet i xafardegeu, veureu que hi ha un mòdul de networking. I que amb aquesta gent que són directius, que tenen molta formació i experiència i tal, els formen en tècniques per fer networking, per fer contactes. Per tant, és important el tema de millorar aquesta habilitat. No serem, si anem a buscar feina, tots experts en networking, però si estem pensant que el teixit empresarial de la nostra comarca i en general el 98% del teixit empresarial de Catalunya és petita i mitjana empresa i pensem en la lògica de les petites i mitjanes empreses com aconsegueixen el seu personal, doncs hem d'utilitzar aquesta lògica per accedir a aquesta informació. Ens hem de moure, hem de mobilitzar contactes. Hi ha gent que expressament s'apunta a cursos de formació del seu objectiu laboral, a part perquè sigui interessant anar allà i escoltar, a part d'això, també per fer contactes, per enterar-se'n. Una cosa que diu el networking també és posa't en contacte amb els teus antics companys de treball. Al final, el món és un pañuelo, que diuen els castellans, no? I uns als altres es van coneixent i així es pot anar tenint informació de què està passant. Els contactes se'm sent, oi? Sí. Bé, els contactes s'han de mobilitzar al màxim, s'han de posar al màxim en circulació.